A tots aquests nens de clubs, els que no competeixen, els que competeixen, doncs els diria que siguin forts, que lluitin, que tot és possible. I si he pogut arribar a estar entre les 30 millors del món, tothom ho pot fer. Qui tingui talent i qui treballi molt podrà arribar. Llavors no us preocupeu, treballeu, disfruteu sobretot de lo que feu. Que feu, ho feu al 100% i segur que podreu aconseguir tots els vostres reptes, tant amb l'esquí com amb la vostra vida personal.